hem entrat unes al·legacions formalment aquest dimecres passat que exposen tot el nostre argumentari. El que diuen els comerciants, i concretament l'EPI que ara sentíem, és d'una lògica absoluta. És sentit comú, que és el que veig que ens falta en aquest govern que tenim a Manresa. Mira, cada dia entren a Manresa 73.000 vehicles, aproximadament. I d'aquests 73.000, el 60% és de gent de la comarca. Això vol dir que d'aquests 60%, el 33%, és a dir, uns 14.400 vehicles que entren cada dia a Manresa de fora de la comarca i no tenen etiqueta, amb aquesta ordenança no podran entrar a Manresa. Si això el govern de la ciutat no és conscient del que vol dir, l'impacte econòmic que tindrà la ciutat i, a més, l'impacte d'aquelles famílies que es veuran obligades, com deia l'EPI, a canviar el seu cotxe, és que és un govern que no toca de peus a terra.